Anem a aprendre a utilitzar el Prezi. Per fer això, recordeu que un cop heu entrat amb el vostre nom d'usuari, que és el vostre correu i la contrasenya, sabreu que heu entrat correctament perquè el vostre nom sortirà aquí. Per començar un nou Prezi hem de clicar, evidentment, aquí, on diu Nuevo Prezi. Quan cliqueu, recordeu que heu d'esperar a que es carregui el programa. Pot trigar una estona. Sabreu que comença a carregar perquè apareix aquest dibuix i en aquesta rodeta es anirà il·luminant de color blau fins que arribi al final. Aquí està. Podeu triar qualsevol d'aquestes plantilles o d'aquestes. Aquí teniu una barra per moure-us també, d'acord? O començar un Prezi en blanc. En aquest cas farem això. Ja tenim aquí el Prezi. Recordeu que amb la rodeta puc fer zoom cap endintre o zoom cap enfora. També que clicant a qualsevol punt blanc i mantenint el botó clicat puc moure el que s'anomena l'espai blanc. També puc clicar amb el ratolí, veieu? Un objecte, sé que el puc seleccionar perquè apareix aquesta mena de marc que el ressalta. Quan això apareix, puc clicar-lo i després qualsevol objecte es pot fer petit o gran des d'aquest quadrat, per exemple. També amb els botons més i amb els botons menys. Amb la mà podem desplaçar l'objecte. I finalment, si poso el ratolí una miqueta més a dalt d'aquests quadradets i apareix aquest símbol d'una línia torta, puc clicar i girar. Ho veieu? Vale. Si no ho voleu, teniu l'objecte seleccionat, podeu borrar-lo. Molt bé. Com escriure text a Prezi? Clicant un sol cop podem escriure text. Per exemple, el meu nom, Jaume Paltor Comas. Un cop tenim el nom triat o escrit, podem triar diferents opcions aquí. Gran, petit, el color. També podeu fer la lletra en negreta o sense negreta, amb cursiva o sense cursiva, etc. També si cliquem un cop a fora, desapareix les opcions de text. I ara, com sempre, veieu, passant el ratolí per sobre, si vull seleccionar l'objecte esperaré a veure aquest marc que m'indica que el ratolí el pot seleccionar. Clicaré una vegada i veig diferents opcions. En aquest cas, si volgués canviar el text, podria clicar editar texto. Si el volgués borrar, borraria. O recordeu que el podria fer gran, petit o girar. En aquest cas el girarem una miqueta i el posarem així. Anem a fer un altre text, per exemple. Aquest cop posarem Dainisa. Vinga, clicarem, seleccionarem, girarem i posarem aquí. Després veureu per què. Anem a insertar-hi una imatge. Insertar, imagen. El bo que té aquest programa és que no heu d'anar a un altre lloc per buscar imatges, sinó que us apareix aquí el cercador integrat. Aquí teniu la barra per buscar i, per exemple, anem a buscar la paraula escuela. A veure què surt com a imatges. Buscarem. Ara, trigat una miqueta, Posarem, per exemple, aquesta imatge. Per ficar una imatge, l'arrosseguem a dintre de l'espai i ens esperem a que acabi de processar-la. Veieu? Apareix la línia blava, ja la tenim aquí. Com qualsevol cosa, podem fer la mida que vulguem i també ho podem girar una miqueta. Aquí està. Posarem aquí. Hi ha un truc que és per buscar imatges que no tinguin el fondo blanc, per exemple, o de qualsevol altre color. Imatges amb el fons transparent. Per fer això, el truc està en posar, per exemple, vaig a buscar una manzana, .png. Amb això, si ara apreto Intro per buscar,
m'asseguro que busco imatges que tinguin el fons transparent. Fixeu-vos, per exemple, aquesta. Evidentment he d'esperar que es processi. Aquí està. I fixeu-vos que no té el fondo. Directament puc veure el fons. Això queda molt bé en alguns treballs. Si us interessa, podeu utilitzar aquest truc de buscar imatges. No sempre funciona, també ho hem de dir. Posarem aquesta poma, per exemple, aquí. I fins aquí el primer tutorial de les eines més bàsiques. Escriure text, insertar imatges o insertar-les sense fons o amb el fons transparent. Recordeu que clicant també apareixen diferents opcions per retallar la imatge, posar efectes o borrar-les.